La borsa americana ha donat entre un 7 i un 10% anual de mitjana. És el mercat més gran i diversificat del món. Empreses que coneixes i consumeixes. I no només això, tenen estabilitat legal, transparència i una cultura d'inversió molt consolidada. No és màgia, és seny. I no cal que siguis expert. Pots començar amb un ETF o crear la teva pròpia cartera com faig jo. Però sobretot, has de començar. Un ETF, per qui no ho sàpiga, és com comprar tot un paquet d'empreses a la vegada, amb comissions molt baixes i una diversificació automàtica. Fins i tot hi ha que inclouen Bitcoin, però et seré sincer, a mi no m'acaben de convèncer. Jo no confio en productes empaquetats. Prefereixo triar les empreses que conec, que entenc i que em representen. A més, si una empresa ho peta, tot el guany és per mi, cosa que no passa amb un ETF, perquè queda diluït. I si vols evitar armes, petroli o tabac, vaja, el que la teva moral no et permeti, tu decideixes on van els teus diners, no una gestora.